Sol de la xarxa d'economia solidària. Des de fa 3 anys un equip està treballant amb l'Eurocat, se'n van a l'eurodracma, doncs això seria l'Eurocat, una moneda d'àmbit català que ja està tot a punt, només cal que, com tota moneda, que hi hagi prou sectors econòmics, prou petites i mitjanes empreses i ciutadans en un barri, en un poble, en una comarca, que ho posin en marxa o per internet, que està a punt, i que acostumin complementàriament a l'euro a utilitzar aquest altre mitjà de pagament, i si les institucions públiques s'hi posessin, part de la despesa pública es podria també finançar amb aquest sistema. I la tercera mesura té a veure amb la desigualtat. A Suïssa també, gràcies als referèndums, fa un parell d'anys, les joventuts del Partit Socialista van plantejar, degut precisament a l'escàndol que l'UBS va ser quasi intervingut i els seus directius, com està passant a la banca espanyola, van continuar cobrant els seus supersous i els seus bonus i tot això, malgrat que la banca havia anat malament, aquesta iniciativa es va plantejar que cap directiu d'una empresa a Suïssa pogués cobrar més al mes que el treballador de l'empresa cobrava en un any, i per això van establir la relació de 1 a 12. La idea era això, que si s'aprovava aquest referèndum, les empreses no podrien pagar en els seus directius més de 12 vegades més que el que cobrava el treballador que cobrava menys. Aquesta iniciativa, amb una mentalitat conservadora de Suïssa i amb una gran pressió de les grans empreses que van dir que si això s'aprovava marxaven l'endemà mateix de Suïssa, es va perdre per 36% a favor i la resta en contra. Però ha sembrat una idea fantàstica, que és que en comptes de concebre els impostos com una imposició de l'Estat del senyor sobre el servent, hem d'entendre'ls com a contribució, i només podem entendre'ls com una contribució al bé comú si la despesa pública és legítima, és transparent la seva gestió i sobretot si sabem que entre tots contribuïm cadascú a la mesura de les seves possibilitats, i per tant no posar un límit de renda entre el que cobra més i el que cobra menys és una forma de concentrar molt pocs el poder, no només econòmic, sinó que es transforma en poder polític, mediàtic, judicial, perquè qui té molt diner i molt diner del tipus actual d'aquest de bitllets anònim, permet comprar a tot i tothom, com estem veient en tots els casos de corrupció. Per tant, la idea és que aquí també hi ha un grup que s'està reunint per posar en marxa una consulta, ara que tenim llei de consultes, sobre això. En aquest cas estem plantejant de 1 a 20, però en fi, és només agafar la idea. 1 a 12 a Suïssa no ha sortit, doncs plantegem de 1 a 20. Escolta, 20 vegades més, cobrar 1.000 o cobrar 20.000 euros al mes ja és substancial. La gent dirà, és que això és massa, d'acord. Quan estan cobrant ara? Quina és la diferència? Legalment pot ser la que es vulgui, no hi ha límit. Amb els impostos es limita una mica, però no excessivament, després hi ha evasió i elusió fiscal. Doncs molt bé, comencem a posar un límit. És igual que comencem per 1,20 o per 1,30 o per 1,50. L'important és haver acordat que la ciutadania tenim capacitat de decidir sobre quina és aquesta bretxa, aquesta esquerda entre rendes màximes i mínimes. Òbviament, com que no és en absolut, una forma d'augmentar la renda màxima és augmentar la renda mínima. Per tant, si la renda garantida de ciutadania hi és, doncs força a que la renda màxima potser pugi una mica, però també vol dir que els sous llavors són molt superiors, perquè si no la diferència seria molt difícil que poder-se mantenir entre una renda garantida de 600 euros i un sou mínim de 700 euros. Vol dir que necessàriament aquesta mesura, primer, és una mesura de participació democràtica, directa, d'exercici de les nostres capacitats i que no es vegi l'impost que significaria que tot allò que es cobri de més s'ha de recaptar cap al fons comú
i per tant les empreses, si no volen fer això, doncs hauran de millorar els sous de tots els seus treballadors. Bé, aquestes són les 3 mesures. Ens sembla que entre les 3 toca gran part dels objectius de lluitar contra l'atur, la pobresa i la desigualtat. Entre elles, doncs, la font de finançament ajuda tant a la primera, sobretot, i òbviament la tercera doncs, també ajuda a la primera i la segona, perquè significaria una millora de les condicions de vida de tothom i per tant la distribució de la renda molt més equitativa. Aquestes són el plantejament que fem. Doncs ara es pot criticar, es pot suggerir, es pot canviar, es poden plantejar altres iniciatives o relacions i després, sobretot, qui vulgui implicar-se en treballar alguna d'elles o les 3 en el seu conjunt, doncs serà benvingut. Fins ara mateix.